Després de 5 temporades en la banqueta de l'Ontinyent, avui es despedia de la seva afició l'entrenador Toni Aparicio. 5 temporades amb l'Ontinyent han fet molts bons resultats. Està siguent la menys fluixeta de les últimes temporades de l'equip d'Ontinyent. Però en memòria de l'entrenador, que avui ha rebut un homenatge molt emotiu, el veuran vostès amb llàgrimes en els ulls, crec que no s'oblidarà mai el robo que li van fer en Alcorcón esta temporada passada, quan l'Ontinyent tenia l'ascens en la seva mà i un àrbitre. Dels molts que n'hi ha, que s'enganyen, s'equivoquen. Jo vull pensar sempre que s'enganyen i s'equivoquen, encara que a vegades, quan te veus sembla que no, li va traure de la segona edició a l'Ontinyent i la seva plaça. Això crec que a Toni Aparicio no se li anirà del cap en la vida. Però són 5 anys en l'Ontinyent amb molts bons resultats per al conjunt de la plana d'Albaida, de la Vall d'Albaida. Avui, com he dit, homenatge en el partit que ha jugat l'Ontinyent a casa davant el Sant Andreu amb un resultat d'empat a 0. Avui a Ontinyent l'encontre ha acabat amb empat a 0 gols, per això era el menys important. Del partit dir que la primera falta que ha disposat l'equip de Toni Aparicio ha marcat gol, però el col·legiat l'ha anul·lat per fora de xoc. Els catalans han tingut la seva ocasió en les botes del capità Héctor Bueno fregant el descans, però el valor se n'ha anat fora. Ja en la segona part, Dani Martí quasi desfà la igualada per als de Lancho González, però ni ell ni Rubio anaven a moure el marcador. A la fi de l'encontre, l'entrenador Toni Aparicio, que ja ha anunciat que no continuarà la pròxima temporada, ha rebut un sentit homenatge de l'afició pels 5 anys que ha passat al club. Bueno, la veritat, molt agraït a l'afició d'Ontinyent, a tots vosaltres, i no sé definir les paraules que diria un entrenador, una persona, no? Quan el camp està aixina en una persona és algo, no sé com dir-lo, és la satisfacció que tinc, que és increïble, i l'emoció, no ho sé. Un gran tipus, sense cap dubte, Toni Aparicio. I ara veurem la temporada que ve quina banqueta ocupa. Molt tipus bon entrenador i emotiu l'acte avui de despedida en el camp de l'Ontinyent. Molt bones campanyes, però sempre hi ha un moment que arribes i després hi ha un moment altre que dius adeu. Segur que no li faltaran equips a Toni Aparicio si vol seguir entrenant la pròxima temporada.